Actualment, la Via Verda de la Vall de Bianya arriba fins a l'Hostal Nou, però molt aviat estarà connectada amb la comarca veïna del Ripollès a través de la Ruta del Ferro de Sant Joan les Abadeses. Els tràmits burocràtics estan endarrerint l'inici de l'obra, que el Consorci de Vies Verdes, depenent de la Diputació de Girona, encara ha de licitar. Està en aquest punt, o sigui, tenim ja tots els permisos signats de cada costat, del propietari és per allà on passa dels camins públics, ho tenim tot a punt, però ara això està a mans doncs, de Vies Verdes o de la Diputació, que és el que licitarà el projecte. Però el que volríem és que ja estigués licitat, no? Però bueno, sabem que no depèn de nosaltres, que depèn d'ells, sabem qui estan a sobre i esperem que aquests primers mesos doncs, de l'any es pugui tirar endavant. L'alcalde de Bianya, Santi Reixac, destaca la importància que tindrà aquest camí, que forma part de la Via Verda que anirà de Girona al Ripollès. El tram de la Garrotxa comprèn uns 26 quilòmetres. O sigui, és perquè doncs, podrem anar des de Sant Feliu de Guíxols, doncs podrem anar fins a... Penso que arriba fins a Can de Bànol, vull dir que... o fins a Montbreny. Vull dir que jo crec que és una cosa molt important. I enllaçar la Via de Verda amb la Via del Ferro doncs és una cosa molt esperada. Nosaltres ho esperem amb molta il·lusió, perquè ja que ens travessa la vall, doncs, en diferents valls, no? O sigui, Vall de Sant Pere, Vall de Sant Martí de Salomó, Vall de Ferró, Vall de Sant Pons, i a partir d'aquí ja estem a Collabós amb Sant Joan les Abadeses. La previsió inicial era que les obres comencessin abans de l'estiu i estiguessin acabades aquest mateix any. Un calendari que per ara no s'està complint.